La història que us vaig explicar s'anomena Arianwin. L'autor d'aquest llibre és el britànic James Nichol. Arianwin, publicat l'any 2016, és el seu primer llibre que ha escrit, d'una sèrie de 4. Arianwin és una bruixa que viu en un món on la màgia és una cosa de cada dia. Tot comença quan l'Arianwin falla l'examen final de bruixeria. Li envien a un poble remot anomenat Lui. Quan va arribar, l'alcalde Belcher li va ensenyar tot el poble i l'Arianwin es va ficar mans a l'obra arreglant els desastres d'algunes criatures màgiques. Un dia, l'Arianwin va tenir que desfer-se d'un niu de follets. Tot anava molt bé, fins que va arribar la Jima, l'arxienemiga de l'Arianwin, que va obrir una escletxa màgica. Mare, l'Arianwin podrà salvar el dia? Les aventures de l'Arianwin són molt divertides i emocionants. A la segona part del llibre és on hi ha més suspens. Ho recomano a tota la gent apassionada per la fantasia, a partir de 10 anys. Desitjo que us agradi.